sí que hi ha hagut un problema amb l'esquerra catalana, diguéssim, últimament, que és que s'ha cregut massa el tema de l'autonomia. Jo crec que se l'ha cregut massa i en bloc. I encara ara tenim molta gent d'esquerra catalana que creu que dintre d'un marc, a vegades amb bona fe, a vegades per mandra, creu que dintre del marc del Reino d'Espanya es poden fer allò que diuen ells polítiques socials, que en el fons és, diguéssim, les molles del pa que ens caurien perquè ens pertoquen. Llavors a mi fer polítiques socials no crec que sigui la feina de l'esquerra. La feina de l'esquerra és transformar la societat. No donar engrunes, ni donar molles, ni fer assistencialisme, que s'ha de fer, s'han de fer plans de xoc, s'ha d'ajudar la gent que està passant gana, perquè estan passant gana molta gent a Barcelona i al país, però no és el fons que hem de fer. La política, o sigui, l'esquerra ha de fer polítiques de transformació radical de la societat. I aquí l'esquerra s'ha anat acomodant i ha cregut que distribuir les engrunes que el capital ens donava era la funció bàsica de l'esquerra. Era repartir la misèria, per dir-ho d'alguna manera, i que amb això ja era política social. I aquí, en fi, cadascú pensa el que vulgui, però jo crec que en aquest sentit la socialdemocràcia té un problema, perquè és com convences, i després del que hem vist a Grècia, com convences els que són extremadament rics que et deixin ja ni tan sols sobreviure, perquè estem veient que el joc és aquest, és els rics cada vegada més rics i una mena d'indiferència absolutament obscena cap a la gent, no ja la pobra, que som tots nosaltres, que ens hem vist empobrits de manera sobtada, sinó la gent que realment està passant gana i fins i tot morint o per malalties o per falta d'atenció. És a dir, el nou capitalisme és, no sé si més cruel, però més descaradament cruel que l'anterior. Llavors, creure que la funció de l'esquerra és anar a demanar una mena de dinerets per poder repartir tot això, no ens en sortirem pas. Per això jo crec, i per això també estic a la CUP, perquè jo crec que nosaltres el que plantegem és una altra cosa. Nosaltres no volem guanyar unes eleccions, volem transformar la societat, no és que no les vulguem guanyar, entenc el que vull dir, però no creiem que guanyant eleccions s'acaba la feina de l'esquerra, sinó la feina de l'esquerra està precisament als carrers, és transformant la societat a partir d'acció política, de crear institucions pròpies, com són cooperatives, com són cooperatives de crèdit, com són cooperatives de consum, que això la CUP porta temps fent-ho, dirigint institucions properes com són els ajuntaments per remunicipalitzar els béns comuns com poden ser l'aigua o l'electricitat. És a dir, per nosaltres l'esquerra, ser d'esquerra és transformar les relacions de poder i transformar la societat, no tindre més diputats per després que els pressupostos hi hagi una mica més d'assistencialisme. Per posar parxes, com tu dius. Llavors, clar, són dues cultures polítiques, la socialdemocràcia i la CUP, o la que jo em trobo còmode, que no tenen gaire a veure. I per mi no són esquerres, són socialdemocràcia, que és bé, està bé, és digne, cadascú pot pensar el que vulgui, però no són transformadores.